Per al programa hem utilitzat un sensor d'ultrasò per esquivar la primera base i per les dues següents ho hem fet sense el sensor. I per anar més ràpid hem fet que el robot anés a la base endarrere. El nostre muntatge ha estat així. Hem agafat el robot base de Lego Mindstorms i li hem acoplat un sensor d'ultrasons.